Hola a tots i a totes, com ha anat la setmana? Espero que molt bé. Com aquest cap de setmana celebraríem les nostres festes patronals i de moros i cristians, he volgut en aquest vídeo fer un recorregut per un dels monuments que ha sigut testimoni de nombroses batalles entre moros i cristians, el castell del Xiu. Utilitzaré també un dels capítols de la col·lecció El cau de la Rabosa, que és el castell del Xiu, escrit per Susana Benavet. Per a començar, vaig a contar-vos un poquet el que és la història per a que entengueu millor la construcció del castell. Anem a fixar-nos en aquests dos mapes d'ací que tingueu, i és que els musulmans arriben a la península l'any 711 i l'anomenen Al-Àndalus. Vegeu així tot aquest mapa. Arriben a tota la península menys al nord. L'època de màxim esplendor correspon a finals del segle IX-X, que és el califat de Còrdova. Així tinguem un mapa que ens ho representa. Els cristians ja avancen un poc, però tot això ja seria el califat. L'any 1031, com a resultat de la crisi del califat, Al-Àndalus es desintegra en xicotets regnes o taifes. Així tenim un altre plànol en què es mostra el nostre territori valencià, que s'anomenava Xarc Al-Àndalus. I així apareix també dividit en taifes. Vegem la de Tortosa, Alpont, València, Dénia i Múrcia. Nosaltres, en concret, pertanyíem a la taifa de Dénia. Les taifes comencen a veure's pressionades pels regnes cristians del nord i demanaren ajuda primer als almoràvits i després als almohades en el segle XII. Aquests, els almohades, unificaren les taifes i fortificaren totes les fronteres, construint nombrosos castells. Com és el cas del Xiu, del nostre castell que tinguem tan a propet. Conegut també com castell dels moros o castell vell, per a diferenciar-lo del castell que tinguem al poble dels pròxita. La paraula Xiu prové de l'àrab Xiva, que significa vall, folla o zona baixa amb aigua. El castell del Xiu, així vegem la planta i una fotografia aèria, té una superfície de 3.481 metres quadrats i es troba a 280 metres sobre el nivell del mar. Vegeu que té una planta triangular amb doble recinte emmurallat. La part interior encara conserva les tres torres i així al sud-oest es conserva la torre Al-Barrana, que així també la puguem veure, és igual, però una vista aèria. Dins, si es fixem així, es conserva l'aljub. L'aljub que té 11 metres per 3. I l'aljub el que feia era recollir l'auia de la pluja i així sempre tenien auia per a poder subsistir. Així on estan aquestes fletxetes, vegeu que encara es conserven els arrancs de la volta que cobria aquest aljub. I en quina tècnica s'ha construït el castell i així ha pogut perdurar durant tants segles i anys? Doncs en la tècnica del tapial que es mostra així. I en què consistia aquesta tècnica? Consistia en agafar
fer com una espècie de caixons de fusta, els quals es subjectaven amb aquestes fustes que hi ha verticals i unes altres transversals que reben el nom d'agulles. Dins es col·locava el morter, que era terra humida argilosa mesclada amb pedres calcàries, de vegades també amb restes de ceràmica trencada, i la cal. La calç li donava molta solidesa i consistència. D'ahí que actualment encara es manté en molt bon estat. Una vegada aquesta massa, aquest morter, es solidificava, el que feia era llevar-se aquests taulons de fusta i sols es deixaven les agulles transversals de baix, que aguantaven el caixó. I en llevar-se, o bé es quedaven, o si es llevaven, es quedaven estos forats que hi observem. El castell tenia la funció de vigilància i estratègia, ja que controlava l'accés de la costa a la vall del Baida i els camins de Xàtiva, Alcoi i Dèria. A més, connectava visualment amb els castells de Rugat, Bèlgida, Albaida i Vilella. I servia de protecció a les diferents alqueries de Llutxent, Quatretonda i Pinet, i altres desaparegudes després de l'expulsió, com Vivella, Benifarbia, Sarient i el Rafal. Després, en aquest castell es dona un dels fets històrics documentats al llibre del repartiment de Jaume I, i que és el setge de Llutxent. Ací tenim una il·lustració que ens ho mostra clarament, que és el moment en el que està produint-se el setge. Ací tinguem a Jaume I, que està acampat, i va estar durant 2 mesos, entre març i abril de 1248. Van utilitzar totes les tàctiques possibles, però fins que els que estaven dins dels castells ja no van poder sobreviure perquè s'acabaren l'aulla i els queviures de què disposaven. A la fi, el setge va ser fructífer i es van fer amb el castell. Després del setge, el rei fundà la vila de Llutxent com una xicoteta pobla de colonització feudal. Aquest any també fundà Albaida i Ontinyent. Doncs així el vídeo d'avui. Espero que passeu molt bona setmana. Vos espero la setmana que ve. I ànim, que ja queda menys.